de liderar esa política son voraces. Bueno, gràcies, Lluís. Gràcies per vindre. Jo vaig a parlar més de la vessant de la meva experiència com a empresari del tèxtil, d'una empresa del tèxtil que està ubicada en el que es considera un clúster del tèxtil, que està localitzat en les comarques de la Vall d'Albaida, Montara i la Colla principalment. Bé, tu dius que els datos són optimistes en el tèxtil, com tu dius en el dia, els últims són bons, efectivament, encara que avui no és un dia molt alegre perquè Inditex ha pegat un bac i bolsa del 7% i estem un poc preocupats sobre què puc passar ahí. De tota manera, jo vaig a explicar-vos la meva experiència en el món del tèxtil. I com l'important que és tindre un clúster en una zona per a l'hora dels emprenedors, que es facilite a l'hora de crear empreses, crear riquesa en el que te porta. Jo quan vaig acabar d'estudiar el que tenia que estudiar, vaig a València, vaig treballar en la banca, vaig treballar també en una empresa d'informàtica americana, vaig estar a l'estranger estudiant també, i en el 2002 vaig crear una empresa de tèxtil en una nau que estava ubicada en el polígon industrial de Benissoda. Benissoda és un poble que té 200 habitants. El polígon allà xicotet, i jo vaig jugar a la nau de 500 metres quadrats. 500 metres quadrats, dels quals uns 100 metres quadrats de les seves oficines que quedaven 400 metres quadrats. I la gent moltes vegades em pregunta: com és possible que tu una nau tan xicoteta, amb només 4 empleats, començares a treballar en un client com és IKEA? Doncs gràcies a que estava en un clúster. Això em va donar a mi moltíssims avantatges. Perquè jo us ho contractava tot en l'àrea que estava de la Vall d'Albaida. Portava el fil, portava el teixit. A teixidors que tenia en la meva zona, i aquests teixidors enviaven el teixit a acabar en altres acabadors que tinguin a la zona, i aquests acabadors enviaven el teixit a un senyor que me tallava el teixit, i si que me tallava el teixit enviava a una talla de confecció, i m'arribava ja el producte ja acabat. A aquests 400 metres quadrats que tenia. Només m'arribava, en 24 hores tenia que treure la mercancia. Treia la mercancia i així vaig començar. Si jo això haver fet, i no és perquè m'esperara ni una zona d'Extremadura, un altre lloc, m'hauria costat molt més, és evident. Per això, el model productiu per part de l'administració és molt important que es consideri els clústers com una clau molt important de cara a crear teixit productiu fort en el nostre territori. Es té que apostar, evidentment, per les clústers. El nostre clúster del tèxtil, a més, no està relacionat amb que tinguem una matèria prima hacia el costat. Per exemple, el clúster que hi ha en el taulell està més relacionat perquè tenen allí la font de la matèria prima pràcticament ubicada a la vora. I després més està aquí. Però bueno, és una cosa que suposa que tindrà uns... Bueno, jo vinc també d'una família en una tradició tèxtil. Jo soc la quarta generació que em dedica al tèxtil. No em volia dedicar al tèxtil, però bueno, pensava que hi ha possibilitats i de fet s'ha vist. Han passat una crisi brutal a ser. En el treball van perdre quasi un 40% de les seves associades i d'empleats. Sin embargo, pensàvem que la globalització anava a llevar-nos pràcticament tots els treballadors a aparèixer el sector del tèxtil per culpa de l'entrada de Xina
pues, augmentar la producció pues, un 50%. Com es pot fer això? Pues perquè en esta àrea el cluster t'ajuda a que trobes molta mà d'obra especialitzada i en les habilitats suficients per a treballar en la maquinària que necessitem, tant de maquinària de confecció, com de telers, com de cabals, etc. A banda de la indústria del tèxtil, que no n'hi ha que pensar només en els que dediquem a fabricar prendes del tèxtil, sobretot per la llar, que no tenim en el cluster de nostres comarques, sinó també, a banda de les prendes, n'hi ha una indústria de maquinària que s'han desenvolupat en esta comarca gràcies a que les indústries del tèxtil ajuden a tindre clients. Com és possible que ara mateix la gent no us creu que jo pràcticament el 80% de la maquinària que tinc en la fàbrica està feta a la Vall d'Albaida? Els meus clients venen a la meva empresa i veuen tota la maquinària que és d'última tecnologia, automatismes, i estan fets així. Estan fets així a la Vall d'Albaida. I són empreses que s'han creat relativament fa poc, fa 15 anys, 17 anys, o que això també és important. És important que les empreses del tèxtil, del clúster, s'ajuden d'empreses que ens donen béns d'equip per a millorar la productivitat. Aleshores, després de tota l'experiència que he tingut jo, evidentment, jo m'alegro moltíssim que es facin aquest tipus d'estudis. Jo l'altra visita que vam fer a València, els vaig contar una anècdota molt curiosa. Fa 15 anys, quan les patronals, sindicats d'administració n'anaven en abundància, en Antebar van fer unes jornades en el Montsant de Xàtiva i van tindre uns assessors, especialistes, en consultoria, empreses, catalans, i allí es van reunir moltíssims empresaris del tèxtil a veure què ens contaven. I estos senyors, en la presentació, la primera transparència que van treure va posar clúster de la comarca de la Mariola. Recordo que van dir Mariola. Clar, Mariola no sonava, però allí moltíssima gent es va quedar mirant i diu, això què és un clúster? No sabíem que estàvem en un clúster en la nostra comarca. I va ser una reacció superinteressant que uns consultors externos ens diguen per la cara, escolteu, esteu en un clúster, aprofiteu-ho, col·laboreu, digueu que aprofiteu-ho, no? Aquestes empreses, esteu tots en aquesta zona perquè esteu en el que es considera en els estudis un clúster i l'administració té que ser conscient de que en tot el territori valencià el model productiu de la foment dels clústers és vital, és molt important. És molt important que mantinguem aquesta força que no la tenen altres territoris. I torno a repetir, encantadíssim Xavier, d'este llibre, m'ha fet superinteressant. Elies, jo també, tu saps que m'encanta de la vostra mà a parlar de la nostra experiència en el clúster i abans esperem que això al final tinga una cosa per a l'administració que ho necessitem perquè ara mateix nosaltres estem en un procés que necessitem reinvertir molt en últimes tecnologies, en la nova indústria 4.0, en noves maquinàries i l'administració, si hi ha els pocs recursos que tinguem així, que no ens arriben ni a sanitat d'educació, imagineu-se el poc que ens arriba a les empreses. Que en el sector del tèxtil ens arriben uns 7 milions d'euros per a tot el nostre sector. En el País Basc, el govern del País Basc destina 1.700 milions d'euros a la indústria basca per a que reinvertisquen, investiguen en innovació. Nosaltres, una desavantatge, no són avantatges, desavantatge d'estar en un territori
infrafinanciat és que, a banda de que no ens arriba la sanitat d'educació, que és el prioritari, però és que sempre s'ha estat patint, paguem més impostos que ningú i damunt no tinguem les ajudes per part de l'administració per a créixer i ser més competitius. I la inversió en maquinària d'última generació és importantíssima en el tèxtil, importantíssima. Si volem ser líders en costos, hem d'automatitzar moltíssim tota la línia de producció. I bueno, jo no